Més de 15.000 persones, una cinquantena d'artistes i les quatre colles castelleres més importants del país, inclosa Minyons de Terrassa, reivindiquen un canvi en la política d'acollida als refugiats. La Colla Malva ha participat en aquesta campanya Casa Nostra, Casa Vostra, fent un castell conjunt que ha simbolitzat un clam unànime per acollir i deixar de ser còmplices davant aquest crim contra la humanitat. Hola, què tal? Molt bona tarda. Veurem com es va desenvolupar aquest acte dissabte al Palau Sant Jordi, però també què va passar amb el Terrassa Futbol Club ahir diumenge. Els agarens perden contra el Cué i fan un pas enrere en la lluita pel play-off. El Sabadell B aconsegueix la victòria gràcies a un gol de Sarmiento a 3 minuts del final i un Terrassa sense un joc definit i amb tan sols 10 jugadors. I en l'apartat cultural escoltarem com sonaven les músiques de 1870 durant la Tercera Guerra Carlina. La Copla Mediterrània, juntament amb els trabucaires de la ciutat, la Colla dels Federins, ha ofert un concert basat en textos del soldat carlí Marian Vayreda. Història i música s'han donat la mà per traslladar al públic a finals del segle XIX. Música, paraules i castells. Milers de persones han volgut participar aquest dissabte a la nit en el gran acte i concert organitzat per la campanya Casa Nostra, Casa Vostra. Un castell fet per les quatre colles castelleres més destacades del país ha simbolitzat la unió d'esforços per canviar d'actitud i de política davant l'allau de refugiats que està vivint a Europa. Dissabte que ve es farà una gran manifestació a Barcelona. Venim del nord, venim del sud. Una cinquantena d'artistes al Palau Sant Jordi i més de 15.000 assistents per posar de relleu unes altres xifres. Que durant l'any passat van jugar-se la vida al Mediterrani més de 360.000 persones, que 5.022 van morir ofegades al mar i que mentre el compromís inicial a Espanya era que vinguessin 17.000 persones, l'Estat encara no n'ha acollit ni un miler. Per això ahir el clam era aquest. Autoritats, us refugieu i dieu que és un problema de competències. Jo crec que aquest no només és un problema de competències, és un problema d'incompetències. Això ja no és una crisi, és un crim. I us haig de dir que el silenci ens farà a tots còmplices d'aquest crim. La música durant tota la nit com a vehicle conductor de la reivindicació. I el Mediterrani de Serrat, acompanyat de Judit Nederman, Manolo García o Marina Rossell, deixava pas als castells. Per primera vegada, les quatre colles de 10 del país, amb els Minyons de Terrassa, els castellers de Vilafranca, la Jove de Tarragona i la Colla Vella Xiquet de Valls, s'unien en un castell conjunt. És molt emotiu, perquè la causa, el Palau Sant Jordi amb 15.000 persones, la música del Serrat, i clar, és difícil de... Un moment així no es podria, segurament no el tornarem a viure, i és molt difícil de tornar a reproduir. I és molta emotivitat. Jo he vist gent que plorava a la pinya. Les quatre colles representant el món casteller ha sigut una ocasió única i valia la pena perquè per el motiu de la trobada, per intentar que s'obrin les fronteres i que aquesta gent pugui trobar un espai per viure dignament, doncs em sembla fantàstic. Qui ahir finalment no va poder ser-hi va ser la terrassenca Gemma Humet, que va ser mare fa pocs dies. Però sí que van ser-hi Lluís Llach. Va partir el mar. Joan Dausà. És un mirall, i es fa un silenci llarg. O Charango. Resiste, resiste alegría. Els organitzadors ja desmuntant el Palau Sant Jordi. La pròxima cita de la campanya Casa Nostra, Casa Vostra és el pròxim dissabte, dia 18 de febrer, en la gran manifestació pels refugiats pels carrers de Barcelona. Open your fucking borders, malacas. L'inici serà a les 4 de la tarda a plaça Urquinaona, baixarà per Via Laietana i acabarà davant del mar. Continuem parlant de reivindicacions, en aquest cas la que vam fer divendres, el col·lectiu Sinvivienda, per demanar a l'Ajuntament que acceleri l'expropiació de pisos als grans tenidors. La mesura beneficiaria els veïns del bloc de pisos de Bad Mercet, que ja fa 3 mesos que viuen sense llum. A Terrassa hi ha 4.000 pisos buits, xifra que arriba als 8.000 en el Vallès Occidental.
Manifestació del col·lectiu Sin Vivienda per pressionar l'Ajuntament a que faci efectives les expropiacions forçoses dels habitatges de grans tenidors. Són uns 200 pisos els que es podrien expropiar en virtut de la llei 4/2016 aprovada al Parlament. La mesura beneficiaria, per exemple, les 15 famílies que viuen al bloc de pisos número 22 de l'Avinguda Abat Mercet. Ja fa 3 mesos que viuen sense llum. Doncs ara mateix estem sense llum, fa 3 mesos, i estem esperant que l'Ajuntament ha dit que recuperarà els pisos, se'ls traurà el banc i ens els cedirà a les famílies que cregui convenient que li ha de cedir. Home, esperem que en un mes es pugui arreglar com a mínim això de que els pisos puguin ser de l'Ajuntament i que ens puguin cedir els pisos a les famílies que realment ho necessiten. Nosaltres no volem més plaços. Ells han posat un plaç d'un mes, més o menys, i per expropiar les vivendes, a veure si el banc de Sabadell s'asseia per negociar els lloguers socials, però és que ja són masses plaços ja per esperar i esperar i esperar, i que el Banc Sabadell no vol negociar. Doncs nosaltres el que volem és que executin ja les expropiacions. Un altre dels casos és el dels blocs ocupats als carrers Falset amb Cervera al barri de les Arenes. Les 44 famílies, amb una cinquantena de menors en total, han pagat més de 15.000 euros a Endesa per poder tenir els comptadors. Esperen poder arribar a tenir un lloguer social en els blocs de pisos actuals. Como 44 familias con menores, no nos podemos quejar de no tener luz en la actualidad, pero sí que la hemos pasado mal en un periodo de tiempo. Nos vimos supeditados a alquilar un generador a una empresa privada, la cual hemos costeado nosotros mismos durante 4 meses y medio. Hoy por hoy ya Endesa nos dio los contadores con previos pagos. Hoy por hoy ya solamente estamos con las mensualidades del recibo, que nos lo han implantado a mes por mes, ¿vale? Y sin el bono social para nuestras familias. Amb més d'un centenar de persones, la marxa ha sortit de Plaça Catalunya i ha passat davant la seu d'Endesa. També ha parat a Mútua, on s'ha reivindicat el sistema de salut pública. I ha acabat a l'Ajuntament després de passar per Mina Aigües de Terrassa i Gas Natural. Els manifestants han recordat que a la ciutat hi ha 4.000 pisos buits i que la xifra arriba fins als 8.000 en tot el Vallès Occidental. I no deixem el tema de l'habitatge, perquè després de l'acte públic de protesta de divendres a l'oficina del BBVA, al Portal de Sant Roc, els representants de la plataforma d'afectats per la hipoteca han continuat aquest cap de setmana amb noves accions relacionades amb el dret a l'habitatge. El Centre Cívic Montserrat Roig ha acollit aquest dissabte al matí un taller sobre les clàusules sòl i els abusos que s'han produït en aquest àmbit. Amb aquesta activitat oberta a tota la ciutadania, la PAC ha volgut assessorar de forma gratuïta les persones afectades. L'objectiu és aconseguir que les entitats financeres tornin els diners que han cobrat de forma abusiva sota aquest concepte. Vamos a alterar, reivindicando, ¿no?, la clàusula abusiva. Marxem ara fins a Sant Cugat. La població vallesana s'ha sumat al moviment Elephants for Peace, una iniciativa que vol sensibilitzar sobre la cultura de la pau. Durant la jornada s'han realitzat diferents ponències i tallers, però l'activitat amb més èxit ha estat la creació d'un mural ple de dibuixos d'elefants fets per nens i nenes. El moviment Elefants per la Pau ha arribat aquest cap de setmana al Marc Antic per conscienciar els assistents que la majoria de persones defensen un món pacífic. Ho han fet a través de la figura de l'elefant, un animal que està a la cúspide de la seva cadena alimentària, però que no ataca cap altra espècie. Per aquesta raó, els organitzadors de la jornada han fet una crida perquè tothom qui ho vulgui realitzi una figura d'aquest mamífer mitjançant qualsevol format artístic i reflexioni sobre la realitat del món. Se están acabando los recursos, estamos aquí con la polución, estamos con tierra intoxicada. En unos países hace tanto calor que ya casi no hay agua potable, y tenemos que cuidar de la tierra tanto como de nosotros, con mucho amor y vivir en paz. Durant la jornada s'han realitzat diferents ponències sobre la pau i un taller de ioga, però l'activitat amb més participació ha estat la creació d'un mural ple de dibuixos d'elefants fets per nens i nenes. Elefants per la Pau continuarà les seves activitats fins aquest diumenge, amb la voluntat de recordar que tots els països del món tenen una majoria pacífica. No existe una majoria agressiva. La majoria és pacífica. Tiene poder. Totes les creacions d'elefants que s'hagin fet durant aquest cap de setmana s'enviaran a Amman, la capital de Jordània, amb motiu del Fòrum Mundial de la Pau, que es celebrarà el proper setembre.
Sant Cugat ha celebrat també aquest diumenge els seus tres tombs, tres setmanes després que s'hagués d'anul·lar per la pluja. El canvi de data ha fet que hi anessin menys carros, però la festa ha tornat a congregar centenars de persones al centre de la ciutat. La Rua dels Tres Tombs ha recordat aquest diumenge el passat rural de Sant Cugat i s'ha celebrat malgrat l'amenaça de pluja, que ja va obligar a suspendre la trobada del passat 20 de gener. Una vintena de carros i centenars de genets han desfilat pel centre de la ciutat en una comitiva que ha encapçalat com a banderer l'Ateneu Sant Cugatenc, una distinció que l'organització li ha atorgat amb motiu del 60è aniversari de l'entitat. Participar en aquesta festa suposa donar-nos a conèixer com a, verdaderament que formem part de la ciutat. Quan la Comissió de Sant Antoni ens ho van proposar, els estem molt agraïts i vol dir que, bueno, que donem visibilitat a l'entitat. Mentre aguantem nosaltres continuarà, perquè el que costa és que el jovent s'hi apunti a aquestes festes. Porta més de 100 anys celebrant-se i esperem doncs, que continuï més temps encara. Al punt del migdia, la rua ha passat pel monestir, on ha tingut lloc la tradicional benedicció dels animals. L'acte ha acabat a la plaça de Barcelona amb l'entrega d'obsequis. Comencem els esports amb la dura derrota del Terrassa Futbol Club contra el CUE, el Sabadell B, equip que va guanyar gràcies a un gol de Sarmiento a 3 minuts del final. Els d'Agustín Vacas no van saber trobar el seu joc i les coses se'ls hi van complicar amb un jugador menys per l'expulsió de Marc d'Albal. Derrota inesperada i dura del Terrassa Futbol Club aquest diumenge. Inesperada perquè ha estat a casa contra el CUE de la categoria i dura perquè es tracta del filial del Sabadell. Ha estat un derbi incòmode pel vent i en el que en gairebé cap moment l'equip d'Agustín Vacas s'ha mostrat reconeixible. Poques ocasions a la primera meitat. Raúl Torres ho ha provat amb un llançament de falta que atura sense problemes en vela. El Sabadell B, de mica en mica, anava traient el cap a la porteria d'Ortega. Una de les aproximacions més clares ha estat aquest xut de Montero que surt fregant el pal. Però l'acció més decisiva pel partit ha arribat al minut 38, quan Marc d'Albal veia la segona groga i deixava el Terrassa amb 10 jugadors. Amb inferioritat, els agarencs han encarat la segona part, en la que tampoc han trobat el seu joc. L'única oportunitat vermella ha estat un xut llunyà que per poc sorprèn en vela. Mentre Ortega mantenia la porteria a zero gràcies a una mà salvadora a un xut de Max Marcet. Però el porter del Terrassa no va poder fer res a 3 minuts del final quan Max remata el travesser i el rebuig el recull Sarmiento per emportar-se els 3 punts cap a Sabadell. Derrota duríssima, duríssima por... por cómo se produce, contra el rival que es y bueno, y teniendo otra vez la oportunidad de acercarnos a las plazas de arriba. Se hace dura, pero bueno, sabe muy mal, como tú dices, por los jugadores, por la gente del Terrassa, por toda la afición que viene a ayudar. Pero bueno, estén seguros que esta plantilla va a seguir luchando y peleando por meternos en playoff y por poder jugar esa promoción de ascenso que todos ansiamos, eso que no lo dude nadie. El Terrassa ha tingut la sort, almenys, que els seus rivals directes per entrar al play-off, Vilafranca i Ascó, no han pogut passar de l'empat en els seus respectius partits i es queda a 5 punts del quart lloc. Parlem ara de waterpolo. L'equip femení del Club Natació Terrassa no ha pogut fer pràcticament res a les semifinals de la Copa de la Reina contra les noies del Sabadell. Era molt complicat guanyar-les i el resultat ho diu tot, 1-16. El balanç, però, que fan les agarenques és positiu. En 4 participacions en aquesta competició, les noies de Xavi Pérez han aconseguit una final i una semifinal. El Club Natació Terrassa ja va fer la feina que havia de fer a la Copa de la Reina, guanyant el Club Natació Rubí en els quarts de final, disputats divendres a l'àrea olímpica. A les semifinals, superar el Sabadell, que acabaria sent el campió de la competició, era una quimera i les de Xavi Pérez només podien aspirar a fer un bon paper. El primer quart ha acabat amb un 0-6 que sentenciava el partit i permetia a Nani Guiu anar reservant jugadores per a la final. La màxima anotadora sabadellenca va ser Clara Espar, amb 4 gols. La internacional Paula Leiton, que jugava davant la seva antiga afició, anotaria 2 gols. Creo que a pesar de los goles, creo que la imagen se ha dado. Los que estamos acostumbrados a ver al Sabadell, lo normal no es que te metan 16, lo normal es que pasen de los 20. L'únic gol del Terrassa no arribaria fins al tercer quart, obra de Raquel Roldán. Al final del partit, Xavi Pérez es mostrava molt satisfet de les seves jugadores, que tenien ordres de disputar aquest partit sense mirar el marcador. Sí, era impossible. Jo els he demanat a les jugadores que es buidessin, que havien de respondre a tota la il·lusió de la gent que ens havien de buidar. Crec que ha sigut així, que no ens hem guardat absolutament res, que s'han entregat,
que anés com anés el marcador, elles han seguit i han persistit i és el que els demanàvem. I res a dir, content de la copa que hem fet. Llàstima i ojalà algun dia puguem estar més a prop d'elles, però ara no, encara no ens toca. El Club Natació Terrassa porta un bon bagatge a la Copa de la Reina. En 4 participacions ha aconseguit una final i una semifinal. I acabem amb hoquei patins. El Patí Hoquei Club Sant Cugat ha caigut per 4-5 a la final de la Copa de la Princesa davant el Palafrugell, equip que s'ha proclamat campió de la competició per primera vegada a la seva història. El Patí Hoquei Club Sant Cugat perd 4-5 a la final de la Copa de la Princesa davant el Club Hoquei Palafrugell, que es proclama campió de la competició per primera vegada a la seva història. Els santcugatencs no han pogut fer bona la condició de locals i s'han vist superats per els empordanesos en un partit molt igualat decidit per una major efectivitat dels visitants a la segona meitat. El primer temps ha tingut alternatives per als dos conjunts i el Palafrugell ha estat el primer a marcar amb un gol de Guillem Ribot al minut 10. Els locals han reaccionat ràpidament i han equilibrat el maig amb un gol de Pau Gilabert. Xavi Serrallonga ha fet el segon i ha posat en avantatge els santcugatencs. Ràpidament, el Palafrugell ha empatat a 2 a través de Rubén Ruiz. A les acaballes del primer temps, Joan Farnés ha marcat el tercer i s'ha arribat al descans amb 3-2 per als santcugatencs. Al segon temps s'ha igualat fins que els visitants han rebut 2 blaves i s'han quedat amb 2 jugadors menys. Aquest fet no ha estat aprofitat per als locals, que han errat algunes ocasions clares de gol. El Palafrugell ha recuperat la igualtat numèrica i ha aprofitat per empatar. A 3 minuts per al final, el conjunt de Palafrugell ha situat el 3-4 amb un gol de Xavier Aldric i ha completat la remuntada amb una falta directa transformada per Gerard Pujol, quan només restava 1 minut i mig per al xiulet final. Joan Farnés ha fet el 4-5 definitiu a falta de 19 segons, temps materialment insuficient per a res més. Però la veritat és que sí, és un partit amb moltes intencions, molts de gols pel públic fins al final, 9 faltes, 5-4. L'hem tingut nosaltres, ens l'hem emportat, però ens hem fet un gran partit també al Sant Cugat, tant ahir com avui, i penso que, bueno, ens l'hem emportat, però molt bon partit de hockey s'ha vist. Hem fet un gran partit, els hem tingut, hem arribat, però en el moment que el teníem al partit no l'hem decantat i ho hem pagat al final. Un cop acabada la competició de la Copa de la Princesa, els santcugatencs es centraran en la competició de Lliga, on aspiren a l'ascens de categoria. L'Auditori de Terrassa ha viatjat en el temps aquest diumenge, concretament als anys de la Tercera Guerra Carlina. La Copla Mediterrània, de la mà de la Colla dels Federins, han recuperat músiques de 1870 amb el concert Ressons de la darrera carlinada. Aquest diumenge, la Copla Mediterrània ha transportat l'Auditori de Terrassa als anys de la Tercera Guerra Carlina. Ho han fet de la mà de la Colla dels Federins, els trabucaires de la ciutat. Pot semblar una mica curiós que els trabucaires se'ns acudeixi a fer un concert. A veure, nosaltres hem viscut sempre, la colla va néixer d'un fet històric a Terrassa, del 22 de juliol del 1872, i sempre ens hem dedicat a forgar la història. Aleshores vam comentar-ho un dia en una reunió, com que tenim amics que ja veieu que amb la música... I vam comentar-ho i vam plantejar-nos doncs, de fer una mica d'investigació musical. I ells van dir, a veure, podríem donar-li una mica més de cos i fer un muntatge sobre, bueno, aquella època, l'època de les carlinades, centrat a la darrera carlinada, l'època dels 1870, finals de segle XIX, i fer un muntatge guiat com una narrativa. La base del relat són els textos de Marian Vayreda, escriptor i pintor que va recollir les seves vivències com a soldat carlí. Josep Maria Serracan i Bernat Castillejo n'han adaptat els arranjaments en el concert Ressons de la darrera carlinada. Se'ns va acudir que hi havia una novel·la que es diu Records de la darrera carlinada d'en Marià Vayreda i que d'allà es podria fer un guió en el que doncs, hi haurien unes seqüències de trossos enraonats, trossos explicats, trossos ensenyats per la part de vídeo i unes músiques adients. Des de sardanes de l'època, de Pep Ventura,
que estan pensades, són una mica pensades sobre, sobre aquesta temàtica, i inclús hi ha una lletra que es cantava. Després aquestes melodies populars que hem recollit de cançoners i que hem arranjat entre el Josep Maria i jo, i també una melodia de sarsuela del Barberillo de la Papés de Barbieri, també música de l'època. El concert ha comptat amb la narració de Amadeu Aguado, el guió d'Anna Cabeza i la veu de la mezzosoprano Marta Valero. Més música. Marxem ara fins al Centre Cultural, on els grans temes de pel·lícules creades per John Williams i altres compositors han tornat a sonar de la mà de l'Orquestra Simfònica del Vallès. Els assistents han pogut recuperar les emocions de les grans històries del CTR amb melodies que ja formen part de la memòria sentimental de moltes generacions. Senyores, senyors, este concierto va a ser la hòstia. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha tornat aquest divendres al Centre Cultural i ho ha fet recuperant un dels seus grans èxits, el concert de bandes sonores de John Williams i els Immortals del cinema. Ha estat un vespre que ha fet gaudir sobretot els amants de la gran pantalla, però també els seguidors de la bona música. Tots plegats han pogut reviure les emocions de les grans històries del setè art. Des de John Williams a Ennio Morricone, passant per Goldsmith i Kander, amb les melodies que han fet de màgic embolcall de les imatges més icòniques. D'aquesta manera, la Simfònica ha recreat mons tan mítics com el de Star Wars, Parc Juràssic, La llista de Schindler i La missió, passant per Pulp Fiction, Instint bàsic i Chicago, entre moltes d'altres creacions. Un cuerpo legislativo electo puede pisotear los derechos de un hombre con la misma facilidad que un rey. I a tot això s'hi han afegit les veus del doblatge al castellà dels protagonistes de moltes d'aquestes pel·lícules, Salvador Vidal i Mercè Montalà. Tots dos han estat els encarregats d'enllaçar les peces recordant escenes de les pel·lícules. Després de l'èxit de l'any passat dels concerts simfònics amb 2.500 espectadors i un 85% d'ocupació, l'Orquestra Simfònica del Vallès consolida el Centre Cultural com un dels seus escenaris estables. El cicle es tancarà el proper 7 d'abril amb la Missa de Glòria de Puccini com a prèvia al gran concert de corals al Palau de la Música. Ens acomiadem amb Quico Pi de la Serra, el veterà més indòmit de la nova cançó. El cantant barceloní ha actuat aquest diumenge a la Nova Jascaba en un concert fet amb la col·laboració de Barna Sants 2017. Pi de la Serra reapareix al panorama musical actual amb noves cançons, peces instrumentals i una referència, tot un homenatge a Ovidi Montllor. Dues tasses és el 22è treball de la seva discografia, un disc interpretat a Terrassa amb contundència, sensibilitat i humor. El directe d'aquest diumenge també ha repassat les cançons emblemàtiques que l'han acompanyat al llarg de 50 anys de trajectòria. Els deixem amb ell, que acabin de passar una bona tarda. Estaria fotut, més nou de l'arbre, no podria criticar, ni fer flipar la gent. Si n'hi ha que s'embutxaquen diners d'uns quants babaus, si fan canviar de barri, tornar-se a puntes a cobres, indefensa si diuen que no sé, ni puc fer caritat, això passa de vida, i jo ja m'he emprenyat. No sóc predicador, malgrat...